la força torna una vegada més. Soc cercador de llocs, emigrant de tot, ànima que vola enmig de sensacions. Imatges sempre diferents, que canvin els elements, trobar-me dins un no-res i veure el temps com passa molt més lentament, assaborint eternament el món que hi ha al darrere. Vull conèixer tots els grans secrets que amaguen llocs i tanta gent, percebre les olors d'ambient i sentir el vent empènyer una mica més les ganes de seguir creixent, voltant, obrint